El ple de febrer serà l'últim celebrat en presència del bus del rei d'Espanya. La retirada de la figura de Felip VI del Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa respon a l'aprovació de la proposta presentada per Esquerra Republicana Més i co-creada amb la CUP per la retirada de símbols borbònics a les dependències municipals. Inclou la revisió del nomenclàtor i la modificació d'aquells noms referits a la simbologia monàrquica o imposats sota la dictadura franquista. Tothom ha de respondre de forma igual i amb la mateixa responsabilitat penal davant la llei, perquè creiem que ningú té dret a ser ningú per raó de naixença o sanguinitat. I perquè creiem tot això, no creiem que tingui sentit seguir mantenint símbols contraris a aquests principis. Si bé la CUP, Convergència i Terrassa en Comú hi han donat suport, el PSC ha votat a favor de la revisió del nomenclator, però s'ha abstingut en l'acord sobre la retirada del bust en considerar-ho un gest il·legal. Aquest ha estat, precisament, el principal argument defensat per Partit Popular i per Ciutadans per oposar-se a la proposta dels republicans. Senyor Caballero, això no es tracta de dir qui és republicà i qui és monàrquic. Aquesta és una proposta que pretén saltar-se la llei. Ja està. I aquí no entrarem, des del grup municipal del Partit Popular, si som monàrquics o republicans. Cadascú té la llibertat d'escollir com creu millor que ser portat al cap d'estat. Si jo fos independentista, no faria el que vosaltres fareu avui, perquè no sumeu, no sumareu. Catalunya, la seva gent, no és independentista en la seva majoria, avui dia, no ho és pas. Amb aquestes, amb aquestes propostes no sumeu més, al contrari, resteu, estic convençut. Considerem que aquest consistori té la responsabilitat de vetllar per l'acompliment de la democràcia, pel respecte i valor de la sobirania popular i la igualtat real entre ciutadans per caminar cap a uns països catalans plenament lliures i democràtics. Ha tingut l'oportunitat d'ençà que és rei d'oferir un camí de diàleg entre Catalunya i Espanya. Ha tingut l'oportunitat de fer d'àrbit, de fer de mediador, perquè no oblidem que és rei de catalans, de moment, i rei d'espanyols. I no ho ha fet. I ha après aquella cosa que mai ha de fer ni un àrbit ni un mediador, que és tenir subjectivitat en els seus criteris. A nosaltres ens sembla bé que la simbologia que, que estigui present en el ple de l'Ajuntament, i el ple de l'Ajuntament és l'espai de referència i de representació de la ciutadania de Terrassa, que la simbologia que hi hagi en el ple de l'Ajuntament de, de, del ple de Terrassa, l'escollir Terrassa. Que l'escollirà la seva gent o que l'escollim directament els seus representants, per tant, aquí els regidors i regidors, per tant, hi votarem a favor. Aquesta eh, mesura, la única intenció que té és saltar-se la legalitat. Nosaltres, com a administració, no ho farem ja li dic. Per això li demanarem una votació separada dels punts perquè pensem que eh, tampoc té sentit. El binomi Espanya-Catalunya ja havia centrat el debat plenari en torn al rebuig a la decisió del govern espanyol en funcions de recórrer davant del Tribunal Constitucional la creació de la Conselleria d'Afers Exteriors. La proposta conjunta de Convergència, Esquerra Republicana més i la CUP en aquest sentit, no ha comptat, com era previsible, amb el suport de Partit Popular ni de Ciutadans però ha tirat endavant gràcies als vots de Terrassa en Comú i del PSC. Amb tot, els socialistes s'han abstingut en el punt en què s'acordava donar suport a la Generalitat en totes les accions que dugui a terme per mantenir intacta la Conselleria de Raül Romeva. El ple de febrer ha aprovat finalment el dictamen per adquirir 15 nous autobusos, 6 dels quals híbrids, després de l'acord entre l'equip de govern i Ciutadans. Tot i que en l'últim mes se n'ha parlat gairebé cada setmana, els portaveus han tornat a tenir un enfrontament dialèctic durant quasi una hora, durant la qual s'han llegit informes tècnics i també hi ha hagut temps per parlar dels busos de Londres. Ciutadans ha dit que la compra de sis híbrids és valenta i que han hagut de fer concessions per l'acord. Nosotros también nos hemos dejado cosas en el camino, en el sentido de que incluso para nosotros eh, nos parece una apuesta un tanto valiente, por no decir demasiado valiente. No es la proposta que hubiéramos hecho, que hubiéramos redactado nosotros. Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP han presentat una esmena que no ha estat acceptada per comprar 10 vehicles híbrids, una proposta que encariria a mig milió d'euros la de l'equip de govern i ciutadans. Encara ens separen 500.000 euros, mig milió d'euros el govern li suposarà poder millorar altres flotes de vehicles, també envellides, com són la de la policia i ecoequip. L'equip de govern ha preferit fer un intercanvi de cromos sense sentit amb el grup de ciutadans amb qui es comprometen a comprar dos camions per ecoequip. I sem i això ho fan sense haver aprovat prèviament un pla de prevenció i gestió de residus municipals amb la finalitat de traçar els objectius i les estratègies en relació a la gestió de residus de la nostra ciutat. Algú s'ha pre preguntat per què 6 i no 7? O per què 6 o 4 o 8? Algú s'ha preguntat? Algú sap per què 6 i no 7? Nosaltres tampoc. I aquest és un problema greu. greu. Perquè la diferència entre 6 i 10 no és 4, és criteri polític. I aquesta és la diferència que hi ha entre la seva proposta i l'alternativa que nosaltres presentàvem. Criteri polític, perquè Déu són tots. I Déu és convenciment polític en uns canvis que la ciutat ha de fer. Durant aquestes negociacions hem arribat a un acord amb, amb un partit determinat, amb vostès no ha pogut ser perquè vostès són el partit del no i, i, i permeti'm que li digui així, es tanquen en banda, són un mur, són un fronton. Algú podria dir que l'alternativa la, la o que la proposta del govern és poc atrevida. Algú altre, al canvi, podria dir que és senzillament prudent. Algú podria dir que l'alternativa que proposa la TEC és valenta i algú altre, en canvi, ens podria dir que és arriscada. La resolució final crec que és justament l'equilibri entre la prudència i el risc. Els partits esquerres de l'oposició han defensat la viabilitat econòmica i també tecnològica de comprar més autobusos híbrids. I quan a preguntes de regidors d'aquest Ajuntament se'ls pregunta als responsables tècnics de TMS, responsables d'una flota de 1.800 vehicles a Europa i Mèxic, sobre els dubtes tecnològics dels híbrids, els responsables tècnics de l'empresa concessionària que actualment presta el servei a Terrassa, se'ls esbossa un somriure i diuen textualment el que és un experiment avui són els vehicles 100% elèctrics. El PP ha votat en contra del dictamen, però per motius diferents. Una precisió que ha fet el senyor González de Ciutadans, que m'ha agradat molt, ha dit eh, potser comprar quatre autobusos híbrids és massa prudent. I jo li dic que sí, i que el Partit Popular de Terrassa doncs, preferim, amb aquest eh, tipus d'inversions, ser prudents i no fer apostes. Els primers vehicles nous no està previst que arribin fins a principis de l'any que ve. El debat sobre la fi de la concessió del servei de l'aigua ha tornat a aparèixer al ple. La sessió d'aquest dijous ha aprovat la negativa a la pujada de tarifes proposada per Mina d'un 1,63%, amb l'única abstenció del Partit Popular. El nostre vot serà d'abstenció a l'informe en contra i ho farem així perquè mantenir la coherència del Partit Popular a Terrassa. Entenem que els preus públics o qualsevol preu que depengui d'aquest Ajuntament ha de seguir una dinàmica molt clara que és l'IPC. Entenem que en aquest cas la pujada que demanava a Mina Pública, i sempre quan no estigui equivocat, era de 1,63%, Entenem que està molt per sobre del que és eh, l'índex de preu de, de consum consum, l'IPC. Resulta que aquesta xifra que la concessionària preveia ingressar de més si aprovàvem aquestes tarifes coincidia al 100% amb eh, la xifra que la concessionària eh, pretenia gastar-se de més en assessorament judicial durant el, durant el proper any, de manera que no de manera que, home, a nosaltres ens va semblar, eh, especialment feridor i nosaltres fem aquesta interpretació que la concessionària pretengués que les terrasenques i els terrassencs eh, paguéssim de la nostra butxaca els processos judicials als que segurament ens haurem d'enfrontar. Terrassa en Comú i la CUP han instat l'alcalde Jordi Ballart a fer una defensa de la titularitat del servei posada en dubte per mina i ha engegat de manera immediata una campanya informativa a la ciutadania. Volem que la ciutadania conegui que la relació de mina amb l'Ajuntament és una relació que és indecent i és impresentable. I per això cal prendre partit públic i polític. Cal que la ciutadania conegui molt clarament que Mina posa en dubte la titularitat pública del servei d'abastament públic de l'aigua. Cal que conegui que s'aregeix com l'única titular del servei i que neguen que la informació sobre el servei li pertany a l'Ajuntament. La defensa del Servei Públic de l'Aigua de Terrassa no estarà sol, jo crec que ens tindrà. En la defensa dels comissionats, tant tècnics en el nom del Joan Gaia com en el procés de participació de l'ITGIA, ens tindrà. Si finalment fa cas de determinats criteris tècnics i veu la llum i es posiciona a favor de la gestió directa de l'aigua, doncs també, també ens trobarà i per tant l'instem. O sigui, l'instem a explicar públicament tot allò que succeeix, si hi ha pressions que les expliqui. He de dir que no, no he rebut pressions per part de cap de cap sector de, interessat en aquest, en aquest tema, sinó que l'únic interès que hi ha des del primer moment és que de fer un procés al màxim de net, al màxim de transparent. Ballar també ha defensat la tasca del comissionat de l'aigua, Joan Gaia, i ha anunciat la seva renovació per sis mesos, després que Mina interposés un contenciós contra el seu nomenament. Per tant, jo crec que el gest més gran de suport en aquest moment cap a, cap a aquesta persona és aquest. Jo tampoc el que no faré és entrar en el joc que ens vol portar a la concessionària, un joc que, que és molt clar, desestabilitzar, intentar doncs, afegir dificultats en aquest procés de, de liquidació. Jo amb això no hi entraré, jo crec que no ens hem de deixar portar tampoc per la rauxa, sinó que en aquests moments hem de ser responsables, ens hem de portar, deixar portar pel, pel seny i que la, doncs, que la ciutadania finalment, amb el, amb el seu vot, doncs, acabi determinant quin ha de ser el, el millor model a eh, la ciutat de Terrassa. L'oposició per últim ha demanat a l'ajuntament que expliqui amb més antelació a la resta de grups el procés de revisió de tarifes de l'aigua. Terrassa es posiciona al costat del seu comerç i ha aprovat en una mateixa sessió plenària dues propostes de resolució que, tot i sorgides de formacions ben diferents, tenen en comú la defensa del comerç tradicional i la recerca d'un equilibri controlat i planificat amb l'arribada a la ciutat de noves grans superfícies. Només amb el vot en contra del Partit Popular, el ple ha aprovat una proposta conjunta del PSC i Convergència en què es demana al govern espanyol retirar el recurs contra la llei catalana de comerç. I és una proposta que no és per Terrassa, si la mirem, és una proposta que serveix per tots els municipis i pobles de Catalunya, perquè és una proposta que demana allò que no té cap municipi eh, ni cap eh, comunitat organitzada a Catalunya pel que fa al comerç. En el primer acord demanem doncs, a, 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 a aquesta retirada dels, dels recursos de, de, de l'Estat perquè, en definitiva, pensem que la, la proximitat és molt important i quan dues lleis eh, col·lisionen el que creen és un desconcert i aquest desconcert el tenim en el sector amb el tema dels horaris, amb els dies de rebaixes, amb els dies de festius, i veiem que això realment no fa favor. Demanar permanentment al govern espanyol o al govern de la Generalitat de Catalunya perquè reguli, quan nosaltres tenim suficient i creiem que tenim competències i recursos per poder ajudar el petit comerç de la nostra ciutat o el gran comerç o, en definitiva, els comerciants, sigui quin sigui el seu tamany de la nostra ciutat, doncs entenem que no es procedim, per tant votarem en contra d'aquesta proposta. La proposta demana que la Generalitat doti als ajuntaments de més capacitat per regular el comerç del seu municipi, també es vol impulsar l'actualització d'un marc normatiu i fiscal que permeti les àrees de millora de comerç, les anomenades vit i aquí batejades com a peu. Aquest punt però ha generat inquietuds entenem que també és un model que fomenta la gentrificació, que al final és l'encariment de les zones cèntriques i expulsa, per tant, a la classe treballadora del centre de la ciutat, que no pot gaudir del centre de la ciutat i del seu espai públic. Les APEU, per tant, parteixen d'una cultura i d'un altre model comercial molt distant al que volem per Terrassa i, per tant, no és l'instrument adequat per dinamitzar el petit comerç arrelat al territori a la nostra ciutat. Nosaltres considerem que el, que el comerç és una eina de cohesió urbana, de diversificació l'oferta comercial i de creació d'ocupació. Per aquests tres elements ja està justificat, no cal buscar um, altres justificacions d'ordre moral o fins i tot identitari. Fa una feina molt bona i realment cal donar-hi suport. I en aquest sentit, doncs nosaltres sempre donarem el nostre suport a totes aquelles accions que es porten a terme des de l'equip de govern. Tots els bits que hi ha en aquest moment a, a centre Europa i al nord d'Europa fan que tots els carrers i tots aquests bits s'assemblin excessivament. I a més a més el que acaben fent és expulsar també a, a a la població. O sigui, a Europa ens trobem centres comercials de, de carrer que ens podrien més o menys agradar, però que han quedat desèrtics perquè han estat ocupats pel comerç i, i la ciutadania ha desaparegut, i aquest no és el nostre model. O si sigui, el nostre model és un mix on hi poden eh, on on el petit comerç, el, el comerç tradicional, on la on la superfície mitjana i la ciutadania conviu d'una forma d'una forma clara. Creiem que en determinades ciutats i, a, i, a la, i, la, i el cas de Terrassa és així, el problema no el tenim on ja hi ha comerç, el problema el tenim on no hi ha comerç i per tant aquesta lògica aplicada directament no ens funcionaria. De la mateixa manera que suposa un risc i jo crec que també ho compartirem entre tots i és que bueno, la manera de funcionar les nostres ciutats fonamentades històricament amb la diversitat fan que les mesures no només hagin d'anar encaminades a fomentar el comerç en àrees residencials sinó també aconseguir fomentar la residència en determinades àrees comercials. Precisament des de Terrassa en Comú i amb el suport a última hora de la CUP, s'havia presentat una segona proposta lligada al comerç, TEC aposta per fomentar el comerç de proximitat a tots els barris. Proposa elaborar un estudi que identifiqui aquells locals en planta baixa disponibles, que estableixi quines són les àrees prioritàries de foment del petit comerç i, en base a això, determinar les activitats comercials que hi són necessàries. De nou, només el Partit Popular hi ha votat en contra perquè considera que ataca les grans superfícies, tracta la ciutadania com a poc madura i incapaç de decidir on vol comprar i converteix l'Ajuntament de Terrassa en un servei immobiliari. La baixada de la natalitat té conseqüències en el sistema educatiu. A Terrassa el proper curs hi haurà 315 alumnes menys i això implicarà la desaparició de 12,6 línies. Per al PSC això suposarà menys docents a les aules, més alumnes a cada classe i menys diners per a la gestió dels centres. En aquest sentit, el grup municipal socialista ha portat al ple una proposta per demanar al govern català que aposti per l'educació com a element cohesionador de justícia social i de base de progrés. La proposta ha trobat el suport unànime del ple, però amb matisos. La CUP ha presentat una esmena per demanar que les ràtios a l'escola pública siguin de 20 alumnes a les línies de P3 i 25 a les de primària. Tot i que l'esmena no s'ha aprovat, Maria Sirvent ha votat amb un sí crític la proposta socialista. És un sí crític perquè el PSC durant el tripartit va ser amb el diputat Ernest Maragall al capdavant l'iniciador de les retallades en educació amb mesures com la implementació de la sisena hora, l'inici de l'externalització de les escoles Bressol, que posteriorment es va estendre a d'altres sectors com a l'etapa adulta, mesures que van ser l'inici de l'atac contra la qualitat de l'escola pública que va afectar els diferents agents implicats de la comunitat educativa i, en conseqüència i de retruc, a tot un model social. Des de Convergència i Unió, Meritxell Lluís ha subratllat que el tancament de línies anunciat pel departament és provisional. El Departament d'Ensenyament no vol que es tanqui cap escola ni a priori ni després de la preinscripció per les decisions preses. Vol evitar que la presa de determinades decisions impliquin un increment de les estigmatitzacions d'alguns centres. Finalment, cal tenir en compte que de moment la preinscripció és només una previsió i que sempre, sempre s'acaba ajustant després de la demanda de les famílies. S'està treballant i encara no hi ha res tancat. Gràcies. Relacionada amb l'àmbit escolar, la sessió plenària també ha aprovat per unanimitat la proposta d'Esquerra Més que aposta per potenciar el projecte de patis oberts, una iniciativa que pretén donar ús públic a aquests espais més enllà de l'horari escolar i a l'abast de tothom. Tot i l'acord de tots els partits, des de la regidoria d'ensenyament, Rosa Rivera ha alertat de la complexitat de la gestió, ja que en anteriors ocasions les AMPA i les direccions dels centres escolars s'hi han oposat. Rivera ha afegit que en cas de tirar endavant, els patis oberts repercutirien en el pressupost municipal per cobrir despeses de personal i manteniment. Sí, sí, Els mitjans de comunicació públics locals seran analitzats per determinar-ne la sostenibilitat econòmica, l'audiència i el grau de satisfacció que generen entre la ciutadania quan a la programació del Cinema a Catalunya, Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. És el resultat de la proposta presentada pel Grup Municipal de Ciutadans i que ha rebut el suport de l'equip de govern, davant la sorpresa expressada per la CUP, Esquerra Més i Terrassa en Comú, que hi han votat en contra. Només el Partit Popular s'hi ha abstingut. Ciutadans i l'equip de govern defensen que la intenció de la proposta passa per establir les bases que permetin millorar el servei públic i fer un pla de futur econòmic i social de l'actual Societat Municipal de Comunicació. Nosaltres no volem cerrar la Societat Municipal de Comunicació, no la volem tancar no només això, la volem millorar des del nostre punt de vista. I l'opinió dels ciutadans per nosaltres és important. Es tracta que sigui millor i que el pes en les butxaques dels ciutadans a suggerir-lo a la mesura del possible, però defensant sobretot la pluralitat i el servei públic que donarà. Hi ha moltes coses a millorar a la nostra tele, a la nostra ràdio i al nostre cinema. I estem treballant i en breu estarem en disposició d'oferir uns mitjans locals més eficients, més sostenibles, més productius, més moderns, més plurals i més pensats per la ciutadania. Calen dades que ens donin resposta a si la societat municipal de comunicació s'està adaptant als nous plantejaments que demanda el món de la comunicació. Però sempre amb la voluntat de trobar respostes per millorar-la amb esperit de superació i oberts al canvi. Per contra, CUP, Esquerra Republicana Més i Terrassa en Comú hi veuen una proposta trampa, un aparent estudi d'audiències que diuen amaga en veritat un control econòmic que obri la porta a futures retallades pressupostàries i a una successiva reducció del servei públic. Tot i la seva abstenció, el Partit Popular veu amb bons ulls la proposta. La intencionalitat d'aquesta proposta és el redactat de l'exposició de motius, inclús els acords, trobem que podrien ser útils. Però, en coherència amb el que sempre ha mantingut el grup municipal del Partit Popular de Terrassa, que és la supressió de la societat municipal i la gestió directa per part de, de l'Ajuntament, votarem abstenció a aquesta proposta. Tenim la sensació que el motiu d'aquesta prop proposta de resolució no és afavorir i impulsar la radiotelevisió pública de Terrassa, sinó anar preparant el terreny per la seva liquidació o la seva reducció pressupostària. I diem això perquè entenem que l'exposició de motius a la proposta incideix molt, massa, en la situació econòmica i la viabilitat pressupostària d'aquesta societat municipal. Ara bé, cal posar de manifest errades com, per exemple, l'externalització de serveis que no feia falta externalitzar, una plantilla reduïda i uns mitjans tècnics lleugerament desfassats que posen en complicació l'activitat diària de la cadena. Entenem que està orientada aquesta proposta amb dos objectius. Un, l'extinció de la societat de comunicació pública, retallant progressivament la seva capacitat econòmica, i un altre, un altre que també els preocupa molt, que és la reducció del català en antena. Creiem oportú deixar treballar el Consell que està a, por, a, a, o sigui, està a punt de constituir-se, deixar-lo treballar perquè sigui ell qui prioritzi i proposi les accions i les mesures que s'han d'aplicar. A nosaltres ens preocupa aquesta proposta de resolució perquè ens pot donar un resultat que provoqui una lectura esbiaixada dels mitjans de comunicació pública a la ciutat, una lectura esbiaixada que pugui ser utilitzada com a pretext, com a coartada, com a excusa per reduir i per retallar aquest servei. I això ens preocupa. Sembla una proposta, deixem-ho dir de manera col·loquial, un punt tramposa perquè no deixa de ser una crítica indirecta a la societat i també als seus treballadors, i en el fons un primer pas, o pot ser un primer pas, a una, a una reducció de l'aportació de l'Ajuntament i, per tant, una retallada d'aquest servei públic. La proposta aprovada estableix la realització d'enquestes entre la ciutadania, demanar ampliar l'oferta de serveis a tercers establir sinergies amb operadors públics i privats del sector audiovisual, com el Parc Audiovisual o l'ESCAC, i garantir la participació ciutadana i la informació local sense partidisme polític.